i mor un nadó de 20 mesos que ha caigut des d'una quarta planta d'un habitatge a Biscaia. El succés ha tingut lloc a prop de la una del migdia, quan per causes que s'investiguen el nen s'ha precipitat des d'una quarta planta. Tot i els esforços dels equips de reanimació per salvar-li la vida allà mateix, el menut no ha pogut sobreviure a l'impacte i s'ha certificat la seva mort a les 3:30 de l'hora baixa.